Les obres per construir nou pas inferior per a vianants i ciclistes sota les vies de l'R3 a Granollers han provocat la reducció de carrils a l'avinguda de l'Estació del Nord, deixant un sol carril de circulació per sentit. Aquest nou pas connectarà l'estació Granollers-Canovelles amb el barri de Terra Alta, millorant la comunicació entre les dues zones. El projecte aprofita el desnivell existent a la banda est, on es troba l'estació, per construir-hi una rampa i escales d'accés. Aquest nou pas no només facilitarà l'accés entre els dos costats de la via, sinó que també suposarà una millora significativa per la mobilitat dels residents i dels usuaris del transport públic a la zona.